el 22è aniversari de la declaració del conjunt arqueològic de Tàrraco com a Patrimoni Mundial per la UNESCO. Per explicar-nos en tots els detalls, en tenim aquí la directora del museu, Mònica Borrell. Benvinguda a Carrer Major. Hola, bona tarda. Benvinguda, Mònica. Com dèiem, estem en aquest 22è aniversari d'aquesta declaració del conjunt arqueològic. Com han sigut aquests 22 anys i aquest reconeixement, com el viu el museu? Home, jo crec que són 22 anys de, diguem-ne, d'orgull i de goig per la gent de Tarragona. Bé, bueno, no només de Tarragona, perquè al final també és un patrimoni que està repartit a Constantí, a Roda de Barà, a Altafulla i a Tarragona. I, lògicament, el museu, ser gestor, ser dipositaris de part d'aquest patrimoni, la veritat és que és un repte i també és un orgull, com per tots. Llegim a la pàgina web del museu que el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, doncs el MNAT, és el més antic de Catalunya en la seva especialitat. Per tant, això també és un reconeixement que potser no tots els catalans i catalanes sabem, no? No, és aquells museus que neixen a mitjans del segle XX, arran de la desamortització del patrimoni de l'Església. És quan es creen aquests museus provincials de belles arts, d'arqueologia, i el de Tarragona és un dels més antics d'aquesta època. Juntament, potser, Sant Pere de Galligants a Girona anirien més o menys per una data semblant, però sí que tenim aquests més de 150 anys d'història i d'un llegat d'un patrimoni que Tarragona es va preservar i es va conservar al llarg del segle. O sigui que és cert que tenim molta història sobre les espatlles del museu. Clar, perquè com bé deies, es va conformar en aquesta primera meitat del segle XIX i teniu col·leccions des del segle XVI, XVII i XVIII. Nosaltres estem especialitzats, la nostra col·lecció ve definida sobretot pel patrimoni romà de Tàrraco i és una col·lecció que això com a museu es conforma al llarg del XIX. El que sí que el patrimoni romà, la memòria del patrimoni romà, la ciutat es va transformant, la ciutat romana, la ciutat medieval, moderna i contemporània, però hi ha una historiografia, hi ha una memòria, una voluntat de conèixer aquest patrimoni antic, que és molt visible a la ciutat al llarg de tots aquests segles. Això fa que el XIX es conformi un museu amb un patrimoni que ha estat estudiat, ha estat preservat al llarg dels segles del Renaixement, de l'època moderna. Com dèiem, ara és aquest 22è aniversari. Ens remuntem a aquell canvi de segle en què semblava que tot havia de canviar i que no sé què hauria de passar, no? Aquell any 2000 es va incloure el conjunt arqueològic de Tàrraco a les llistes de Patrimoni Mundial de la UNESCO. Tu deies que això va ser un goig, però exactament què ha significat? Quina repercussió ha tingut pel museu el fet d'estar en aquesta llista, no? Home, jo crec que per Tarragona, l'estar en aquesta categoria, en aquesta lliga preferent del patrimoni mundial, és important perquè al final ens fa similars a altres ciutats i altres països del món amb una particularitat en el nostre cas, que és aquest llegat romà, aquesta preservació de la ciutat, aquesta història de l'època romana. I al final és una mica el que comentava, és aquesta responsabilitat de preservar aquest llegat i és un reconeixement que és a nivell internacional, que participem en foros a nivell de la península, però també a nivell mundial. I al final, com deia, és una responsabilitat a l'hora de la gestió, però és un reconeixement, és un atractiu turístic, és un atractiu cultural. Vosaltres esteu sota un paraigua que seria el lema Un viatge a la cultura romana. Diríem que el que també potser heu pretès és fer aquesta associació, no? Que qui vingui a Tarragona, evidentment, sàpiga que al MNAT hi ha tot aquest ventall, no? Divulgatiu, expositiu, d'aquest passat romà que és viu encara. Exacte. Està gestionat.
principalment per l'Ajuntament de Tarragona. O sigui, és una responsabilitat compartida entre diferents administracions i, com deia, diferents municipis, perquè també hi ha Sencelles a Constantí, la Vila Romana dels Monts d'Altafulla, l'Arc de Barat, la Torre dels Escipions, etc. Però sí que, fet aquest esment, sí que al final, quan parlem d'aquest viatge, perquè és una vocació, és una mica una aventura, és una manera diferent. Quan fem un viatge, fem un exercici, doncs ens preparem, hi ha una part d'aventura, hi ha una part de contacte amb... Esperem conèixer gent nova, esperem tenir experiències noves i és el que al final convidem a la gent que faci, no? A famílies, a gent que tingui més interès i vulgui unes activitats potser més amb un contingut més científic, perquè al final preparem programació i activitats per tothom. Però sí que, en el fons, ens estem convidant tots a fer una activitat, a tenir una experiència una mica diferent com són els viatges normalment. Ara, doncs, el manat per celebrar aquest reconeixement, aquesta commemoració d'aquest 22è aniversari, heu preparat una sèrie d'activitats gratuïtes que van començar doncs, dissabte passat, dia 19, i que duraran fins aquest proper diumenge, dia 27. Si vols, fem un repàs a aquesta agenda més immediata. Mira, aquesta setmana, demà, justament demà a la tarda, hi ha una xerrada que la fa l'arqueòloga i l'especialista en numismàtica, la Emma Teixell, amb qui bueno, estem treballant també últimament arran de la remodelació del museu i que ens parlarà de la col·lecció numismàtica del museu i de l'interès i totes aquelles històries que ens poden arribar a explicar les col·leccions de monedes antigues que conservem en els museus, perquè al final no són medalles, sinó que en el seu moment van ser com el que tenim ara nosaltres a la butxaca o al moneder, no? Allò que ens permet... comprar, gaudir de serveis, fer transaccions, que no tothom té el mateix accés a la moneda, que té tot un procés i una normativa i un procés de fabricació complex. I a la Emma Teixell se'n farà una mica una visió general. I al cap de setmana sí que fem activitats més pensades per tothom. Tenim un monòleg aquí a la Necròpolis, que és un dels obrers que podien haver participat a les excavacions amb Serra i Vilaró a l'excavació de la Necròpolis. I després també tenim en Tiberius, que és un navegant, un comerciant que viatja per l'arreu de la Mediterrània, que ens farà una visita a partir de la visita de dos espais. El Museu del Port, és una activitat que compartim amb el Museu del Port, i el manat que, com sabeu, ara estem amb el Tinglado 4. Per tant, aquests dies 26 i 27 de novembre hi hauran aquestes portes obertes. I, a més, així com per acabar aquesta breu entrevista que hem pogut fer-te, avui a 8:15, també, a més, hi ha la presentació de les actes del 5è Congrés Internacional d'Arqueologia, no? Ens en fas un petit resum? Què passarà ara, en breu? Home, jo crec que és un èxit als companys de la Rovira i Virgili i de l'ICAC. Sabeu que bueno, cada dos anys van al Congrés d'Arqueologia de Tarragona, el que és el Bienal Tàrraco. Va tenir lloc l'any passat i va versar sobre el tema dels ports i de les ciutats portuàries i just aquesta tarda es presenten les actes. Jo crec que em sembla que estem per la 5a edició, si no m'equivoco, i és realment un èxit tenir aquesta constància, tenir aquesta continuïtat, aplegar les diferents entitats, institucions que treballen en la recerca i en l'arqueologia a Tarragona, perquè també estem implicats l'Ajuntament, nosaltres mateixos, la Reial Societat Arqueològica, amb el finançament de Mútua Catalana, del Port també. O sigui que és una mica això, l'èxit, el resultat de les jornades de l'any passat i tindrem una publicació magnífica de referència al voltant dels ports. I també confiem que aquesta tarda ja ens anunciïn la temàtica, la convocatòria de cara a les jornades de l'any que ve. Perfecte. Doncs si algú, els oients que ens estan sentint, diuen jo no m'ho perdo, aquestes visites teatralitzades d'aquest cap de setmana, què han de fer? És entrada lliure i gratuïta? Hi ha d'haver-hi reserva prèvia? Com ho fan? Tot el que són les activitats us heu d'inscriure abans a la pàgina web del manat, manat.cat,
Allà es pot fer la inscripció en línia i el que és l'accés als centres, aquestes jornades de portes obertes, no cal inscripció. Podeu anar als diferents centres, us presenteu i podreu gaudir de la visita al vostre aire. Només per les activitats organitzades que sí que demanem aquesta inscripció en línia. Doncs moltes gràcies, Mònica Borrell Giró, directora del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, per acompanyar-nos aquí a Carrer Major. A reveure. Moltes gràcies a vosaltres. Ens veiem aviat.